Menjador Més Hort Més Art és l'emblema del projecte Can Roger, una iniciativa que s'estableix al districte de l'Eixample que té previst incorporar un menjador social al barri de la Sagrada Família durant 3 anys. Ho estem fent en un solar buit, cedit per l'Ajuntament amb el concurs de plebuits, i com que el menjador és molt important tenir-lo aquí al barri perquè hi ha molta necessitat, però volíem fugir d'aquest concepte de pobresa i assistencialista, vam dissenyar un projecte molt participatiu sumat a 3 branques: menjador, més hort, més art. Can Roger actualment es troba en procés de posar en marxa el menjador, l'objectiu principal de la seva activitat, ja que el que està més a prop es situa a l'altra banda del districte. Volem donar càtering, ens agradaria arribar a ser àpats de dilluns a divendres, però a més els matins o a les tardes, és una sala diàfana on podrem fer molts cursos de formació, tallers, xerrades, molt obert al barri. L'hort és l'element que ja s'està treballant. Amb l'agricultura ecològica com a principi, els propis usuaris podran conrear-lo. La collita que actualment s'està recollint s'entrega a les parròquies i altres iniciatives solidàries. L'art es troba plasmat en els murs interiors i exteriors del terreny en forma de pintures. La música i altres activitats culturals i artístiques també tindran un paper rellevant.